Segona victòria i segona remuntada consecutiva pel Centre d'Esports Sabadell B, aquest cop davant la Unió Atlètica Horta per 2-1. El filial arlequinat ha estat capaç de capgirar el marcador d'un partit que s'ha complicat des de l'inici després del 0-1 signat per Sergi Oriol al minut 7. Tot i que el Sabadell ha dominat el joc, ha estat una primera meitat sense reacció cara a porteria, tret d'un parell d'ocasions poc efectives. Els barcelonins, però, també han tingut opcions per augmentar distàncies abans de la mitja part. A més, una altra mala notícia pels interessos locals ha estat la marxa de Moja per lesió. A la represa, el Centre d'Esports ha mostrat una versió molt més incisiva per revertir la situació i l'empat ha arribat al minut 51. Nacho Bonet ha aprofitat un córner per transformar un cop de cap al primer pal. L'Horta ha tingut l'oportunitat de tornar a avançar-se en el marcador, però una gran aturada de Víctor López ha estat clau per consumar el triomf definitiu. Quan tot semblava vist per sentència, Albert García s'ha convertit de nou en l'heroi dels seus. El davanter ha fet bo un xut de Bustamante per pentinar la pilota cap a la reixa, repetint la història de la setmana passada a Figueres, on també va notar la diana de la remuntada. La mentalitat competitiva era algo que havíem de tenir, que intentem transmetre des del cos tècnic als jugadors. La segona meitat jo crec que s'ha demostrat que hem anat pel partit. És veritat que ja no teníem res a perdre, no? perdent un gol a sota, però quan hem marcat l'empat, tot i així, hem seguit anant endavant. Tant de bo a la primera volta acabem entre els dos primers, que és l'objectiu que ens hem posat a mig termini, i després ja veurem on estem, com està la Lliga i com evoluciona, que és molt llarg. Els tres punts consoliden el filial arlequinat a la part alta de la Lliga Elit i la pròxima jornada l'equip s'enfrontarà al Palamós a domicili.